L'Uvia Palma finalment ha perdut contra el Terol el primer partit de les semifinals pel títol de la Superliga de vòlei. Els aragones s'han imposat el tie-break per 15-12. Pel que fa a l'Uixó Llaiví, s'ha perdut el segon partit de les semifinals del play-off pel títol. El conjunt de Piero Molducci ha caigut 3-0 contra l'Unicaja Almeria en un partit que ha començat igualadíssim pels dos equips. 35-33 s'han imposat els andalusos el primer set. Els dos següents, en canvi, l'Ushuaia ha pagat l'esforç i s'ha vist superar clarament per l'Unicaja. Omar Tapia, amb 17 punts, ha estat el màxim anotador dels eivissencs. Divendres, el pavelló d'Esviver tindrà lloc el tercer partit de la sèrie, amb un 2-0 en contra, podria ser ja el definitiu. El primer set es un regalo del árbitro a Unicaja. Después nosotros somos desaparecidos, hemos cometido muchos errores, Unicaja ha jugado bien y ha ganado con mérito. Nosotros ahora intentaremos de empatar a Ibiza, no es fácil porque Unicaja está jugando bien, está sacando muy bien, está recibiendo mejor que en el último periodo. Nosotros intentaremos como es normal que se puede hacer, pero no es fácil.